Anna Cruz fitxa pel Joventut per un any fins al 30 de juny de 2025. Cruz té una llarga trajectòria a la Lliga Espanyola, però també a l'NBA femenina. El Joventut reforça les seves files amb aquest nou fitxatge de luxe, amb una gran experiència i un palmarès envejable que ajudarà a afrontar el primer any del Joventut a la Lliga Femenina Endesa. Una veterana del bàsquet espanyol que tanca un cicle després de començar al Badalona Bàsquet Club, després de passar tres temporades a l'NBA femenina, on va ser campiona amb les Minnesota Lynx. El 2017 va aconseguir l'Eurolliga amb el Dinamo Kursk i fa 4 anys que va tornar a Espanya i ha passat per l'Araski, el Saragossa i el Barça. Ara l'escorta tricampiona d'Europa defensarà els colors de les verd i negres per aportar l'experiència i aconseguir els objectius marcats pel conjunt badaloní.